Què tal? Com esteu? Avui no faig vídeo de muntanya. No, perquè vaig en Òscar i a mi me fa vergonya gravar en la gent. Jo tinc que estar a soles, perquè m'isque la gràcia innata que tengo. O no, o la desgràcia. Bueno, així estic, en el Cerro Gordo d'Espadà. Hem pujat ahí darrere, que està el Peña Blanca, i ja estem així, en el Cerro Gordo. Venim com d'Almedíjar, de la Casa de la Mosquera. Ahí baix, no sé si veu aquell poblet, és Aín. I per allà, bueno, aquelles antenes d'allà són el puntal de l'Alxup, que el vaig pujar també fa un parell de mesos. I allà està Eslida. I bé, molt bonic, molt bonic. Espadà no defrauda mai. Ha plogut, porta 2 setmanes ploguent, està tot superverd, està tot guapíssim i jo què sé, dios, és que és una pesada. Dios i ties, que soy inclusiva. Mireu quina xulada de... Estem a 900 i pico metres, quasi no més alt. Espadà, la màxima alçada són 1011, recordem, la ràpida. I ara pues vaig a mostrar el pic d'Espadà, que és aquella punteta. Aquella punta és el pic d'Espadà, aquella, que també vaig pujar en neu fa unes setmanes. I res, ara anem a baixar per esta llometa que si veu ahí. Deixarem aquell barranc, que és el barranc de la Mosquera, de la Falaguera, perdó. Jo pensava que es deia la Mosquera, però és el barranc de la Falaguera. I d'aquest barranc de la Falaguera pujarem a la pista de la Mosquera i ja a la carretera d'Almedíjar, que són 8 o 9 quilòmetres, no sé. No és una excursió molt dura, però és molt bonica. A més, tenim un dia que feia molt de sol i ara estan començant a juntar-se els núvols, que suposa que esta vesprada donaran pluja i tronades, però jo crec que a nosaltres es van a respectar i no anem a tindre pluja. I bueno, és una xulada de puesto, totalment recomanable. Després vos posé una imatge per ahí del track i el perfil i tot això, ¿vale? Passeu-ho bé.